dintre de l'ampli ventall que tenim a Barcelona pel que fa a la cultura, hi ha alguns concerts que són solidaris, és a dir, que se'n recorden de causes que tenen molt a veure, en aquest cas, amb la salut. Anem a parlar de Veus per l'Esperança, que és un concert que ja ha fet 5 anys que se celebra aquí a la ciutat i que recapta fons per l'estudi que fan a l'Hospital Clínic sobre el càncer. Estem amb l'Aldo Mariotti, que ell és un empresari d'aquí del món de l'espectacle de Barcelona i ets l'impulsor ja fa 5 anys d'aquestes Veus per l'Esperança, que el que volen és donar veu precisament a problemes i a malalties com el càncer, oi? Bé, ajudar sobretot. Això és un projecte que neix quan el meu pare, que estava en tractament oncològic, i parlant amb el doctor Gascón, que després el coneixereu, em va dir, escolta Aldo, jo tinc un problema perquè ens estan fent unes retallades tremendes de sanitat i dintre d'aquestes retallades el que és la part de la investigació està quedant molt tocada. Llavors jo li vaig dir, mira Pere, jo mig milió d'euros no el tinc per donar-te'ls, ojalà, que més voldria, no? Però tinc amics i tinc cantants d'òpera, que són amics, grans cantants, grans artistes, i que estic segur que podrem muntar algun concert solidari. El Pere Gascón se'm queda mirant i em diu, aviam quina fantasmada m'està explicant aquest, no? I doncs no, resulta que la fantasmada no va ser una fantasmada, sinó que ara anem a la 5ª edició del Veus per l'Esperança, que és precisament per recaptar fons per la lluita, per la investigació de la lluita contra el càncer. Ja fa 5 anys que ho celebreu. Com han estat aquestes edicions? On les heu fetes i qui ha participat? Amb aquestes 5 edicions que portem, aquesta que fem aquest any serà la segona que fem a Santa Maria del Mar i les altres 3 les hem fet a l'Auditori de Barcelona. Molt bé, mira, doncs Montserrat Caballé, que va fer precisament el concert aquí, el Jaume Aragall, que és, com dic jo sempre, la voce bachata de Dio, sempre ve, sempre ens ajuda, sempre està present. La Montserrat Martí, que també sempre ens ha donat la facilitat de vindre, d'assistir, d'ajudar-nos. I després, aquest any, per exemple, tenim l'Alma Fantini, tenim, evidentment, l'Estefano Palazzi, que és el segon any que ve, tenim barítons, tenim sobranos, tenim mezzos. Aquest any tenim també 2 contratenors, que ens preparen, suposo, una sorpresa, que no la puc dir, perquè si la dic ara s'acaba la diversió. És un concert solidari, lluitem, som molt poques persones que treballem a saco. I a saco paco, perquè són hores i hores i hores, de fet que inclús hi ha gent que té molt poc a veure i té el seu telèfon a disposició de que la gent que truca per saber on tenim les entrades, on les tenim, on deixem de tindre. O sigui, és una cosa molt emotiva, molt emocionant, i realment hi ha molta gent que s'aboca per nosaltres i ens ajuda. Estem parlant, per tant, d'una gala solidària que es farà aquí, precisament estem a la façana de Santa Maria del Mar, i es farà el proper dia 30 d'octubre, a 2:15, amb tot aquest ventall de tenors, de gent del món de l'òpera, que posa la seva veu en aquesta qüestió. Cantants ja que estan en carrera, i cantants que ja no estan en carrera, però que encara la veu els funciona, i venen a donar-nos el seu aportament i la seva ajuda. Maquíssim el fet de poder sentir un concert com aquest en un indret emblemàtic de Barcelona com és Santa Maria del Mar. Això és un privilegi. És un privilegi que té aquesta ciutat, que és Barcelona, com és un privilegi per aquesta ciutat tindre una ciutadania tan absolutament solidària. La gent pensa que estem parlant de moments molt durs, de crisis, realment on tenim una situació econòmica difícil i la gent s'escura la butxaca i ve. I aquesta gent que compra la seva entrada, empreses, amics que porten calés amb aquest concert, realment ens donen un exemple de solidaritat i sobretot que fem part d'una gran ciutat i una gran ciutadania. Si algú es vol apuntar i pel que sigui arriba tard i hi haurà més edicions durant l'any, podem també col·laborar d'alguna manera? Sí, perquè nosaltres ara a través de la Fundació Froi tindrem un canal sempre obert com a Veus per l'Esperança per ajudar, i a més si qualsevol de vostès que volen vindre tingui algun dubte, jo els dono el meu telèfon, és el 620 046 234,
és el meu telèfon particular, on si algú té algun dubte, si vol saber alguna cosa d'entrades o el que sigui, que no dubti en trucar-me, perquè aquest telèfon està obert 24 hores al dia. Doncs el rotularem aquí en pantalla per si algú es vol animar i es vol apuntar a participar d'alguna manera en aquesta gala solidària o durant l'any aportant alguna coseta que pugui ser de beneficiós per l'Hospital Clínic i la seva investigació. Gràcies i felicitats per la iniciativa. No, i vosaltres, jo us agraeixo molt que ens dongueu, publicitat d'aquest meravellós concert. Jo no vull despedir el reportatge sense parlar, evidentment, amb el metge, amb l'oncòleg que porta aquesta qüestió. Anem a xerrar amb ell. El número 1, el doctor Gascón. Doncs aquí el tenim, el doctor Gascón. Felicitats perquè ha aconseguit cridar l'atenció de l'Aldo i de molta gent de Barcelona en la seva causa, que al cap i a la fi és una causa de tots, oi? Perquè tard o d'hora i malauradament a moltes famílies ens trobem amb el problema del càncer, oi? Sí, és veritat. Saps que l'Aldo, jo vaig ser el seu pare i hem desenvolupat una amistat ja per tota la vida, no? És molt generós i el que deia és veritat, que la gent de Barcelona és molt generosa. Això va començar també perquè jo perdia gent al meu laboratori, i estic al Clínic, que és un dels llocs, com saps, líders en la recerca de tot el país, i veia que se'ns anava gent als Estats Units i a Europa amb la crisi. I qui se'n va de casa nostra, a fora? Qui sap idiomes, el llestet, el que té més empenta... El que té diners. Sí, però sobretot el talent, no podem perdre el talent. I dic, nois, el que ens ha costat 30 anys d'aixecar amb recerca, ens ho podem perdre en 2 o 3 anys. I ell va vindre a ajudar-me, no? Per tant, sou un equip que està al Clínic i sou punters en la investigació del càncer. Jo soc un dels laboratoris, hi ha molts a la Clínica, entès, no? Sí. Jo estic defensant la posició i les línies de recerca del meu laboratori, entès? Perquè, clar, la recerca costa molts diners i el sous costa molts diners, que ho sabeu, no? I jo tinc l'obligació de protegir les 12 persones que treballen al meu laboratori. Quina llàstima que no hi hagi sensibilitat en aquest país, i quan dic aquest país, dic Espanya, dic Catalunya, cap a aquestes qüestions, no? Que ens interessa a tots trobar solucions i que s'inverteixi diners en qüestions com la recerca d'enfermetats, no? De trobar solucions. Sí, ja hi ha recerca. La Generalitat, hi vaig parlar, no ha baixat els diners, però en general tots els diners han baixat, no hi ha diners per tècnics, per predocs, per postdoc. És una crisi, però sobretot se'ns està anant molta gent. Es deia que 40.000 persones se'ns han anat en 3 anys del millor talent, no? I un país, la riquesa és I+D, ens agradi o no ens agradi. La investigació. La investigació, són patents, és riquesa, on hi ha investigació hi ha millor medicina, i això s'ho he dit des de fa 30 anys. Allò és que hi ha investigació i bona, hi ha millor medicina, no? Què pot portar de bo, doctor, que, per exemple, vostè amb el seu equip trobi solucions pel càncer? Ja no només, evidentment, per la salut de la gent, sinó més enllà, perquè algú entengui, aquests polítics entenguin que és que hem d'invertir en investigació. Sí, la investigació és fonamental. Òbviament, cada laboratori, la investigació que es fa a tot el món, són com som formiguetes que nosaltres vam aportant cosetes, i de sobte hi ha un descobriment. Els descobriments no passen en un desert, passen quan hi ha una massa crítica que van fent coses, i de sobte una persona té una idea genial. Els premis Nobel, la majoria, no anaven per un premi Nobel. Entens? Han descobert una cosa que a la seva època no sabien que era important, i després ho ha sigut. Per tant, jo crec que s'ha d'alimentar, s'ha de nutrir el que és el talent, la gent jove, que és el futur del nostre país. I la recerca és fonamental per el que t'he dit, tant per riquesa per un país, com pel talent que se'ns quedi aquí, i fer patents i riquesa intel·lectual i també econòmica, no? Home, són joves que han estudiat a les nostres universitats, i què millor? I els perdem, els deixem marxar, perquè altres països potser sí que en tenen més pressupostos per a aquestes qüestions. Jo fa com uns 5 anys, sense anar a compte, vaig quasi fer-me com el portaveu dels biòlegs, saps? Que no soc biòleg, soc biòleg, però soc metge, no? Perquè deia el que et diria, no? No podem tolerar, no podem perdre alguna cosa que ens ha costat 30 anys d'esforços, d'edificis de recerca, gent, ara tenim gent molt valiosa al nostre país, no se'ns pot perdre això. Perquè jo dic que el càncer és una mica... són una massa crítica i anem fent metàstasis, no? Anem fent metàstasis, però en el bon sentit, no? Quan tens aquesta massa crítica que tenen els Estats Units, passi el que passi, no es desmorona. Però nosaltres estem quasi a nivell de fer una massa crítica i estem quasi, però no hem arribat allí. Desmuntar-ho és molt fàcil i muntar-ho ens ha costat molt. Per tant, jo animo la gent que vingui, que és un... Amb això no solucionarem tots els problemes, però sí, algun problema el solucionarem. I sobretot, ja et dic, per l'altre cantó, si venen aquí, quasi ploraran. Perquè la gent, els malalts, els sortint... Hi ha una comunió entre els cantants i tota la gent que participa i tota l'audiència. L'any passat ens hem passat com 40 minuts a l'auditori. I la pobra gent dels acomiadadors i així que se'n volien anar a casa, tots van contribuir perquè la gent de peu volia més visos i visos i visos, però se'n tenia que anar. És quasi plores, perquè hi ha una química entre l'audiència i els cantants que és maco, s'ha de veure. Tu no has vist mai 15 o 16 cantants d'òpera un darrere l'altre?
y el baixet, el gros, no? la dona, el hombre, el baríton, es decir, es una barraja, incluso si no te agrada la ópera, son áreas que las selecciona a l'Aldo y es espectacular, no se lo perdeu. Es un espectáculo bonic, no? Y sobre todo la causa, no? Aquella sí. Entrada, aquellos diners que van a parar. Exacte. en cuestiones como la que usted defensa. No? Nosotros que treballa cada dia. El nostre laboratori fem molt càncer de mama, y cáncer también de colon, ¿entens? Estem molt especials a aquesta hora. Estem, digues. Doctor, digue'm una cosa, ¿trobarem al final la solució a aquestes, bueno, aquestes enfermedades? Estan sortint. Jo ara vinc, ahir vaig estar a Sevilla, al Congrés Espanyol de Recerca Oncològica, i es van presentar coses molt importants. En mama, jo diria que en 5 anys o 10 anys, i us rumoreixi que igual part de la cirurgia, fixa que ara el 70% de dones ja no tenen la mastectomia. I pot ser que dintre 10 anys sigui un 90%, ho veieu? Que ni cirurgia amb els nous medicaments. El càncer de mama ja podria dir que l'hem cronificat. El càncer de colon serà el següent, amb 5 o 10 anys també cronificat. Per tant, les dues grans, i el pulmó, anem més, pulmó i pàncreas anem una mica més enredarits, no? Però és un moment per dir, no tirar coets, però sí que estem en un moment espectacular de la recerca i de l'impacte amb la clínica, i veureu, en 5 anys, no 10 ja, 5 anys, grans avenços en càncer, en curacions i cronificació de les malalties. Són bones notícies, per tant, aquestes. Anem a ajudar d'alguna manera, anem a posar uns dinerillos, uns euritos, per ajudar causes com la que vostè defensa i s'hi troba cada dia al laboratori. Felicitats, doctor, gràcies. Ens fa falta molta gent com vostè, amb talent, amb ganes d'ajudar els altres i ganes de ficar-se al laboratori per trobar realment com funciona aquesta malaltia i com la podem combatre. Tots som necessaris. Vosaltres sou necessaris per difondre la cosa. Jo penso que la societat tots som necessaris, cadascú amb la seva parcel·la. I el que fem ho hem de fer bé, d'acord? Gràcies, doctor, i felicitats. A tu, gràcies a vosaltres.